Capravo, ves tú del Capravo al líder. En fin, como... corporacions del món de l'electrònica i del transport i el centre Lluçanès. Tothom que treballa a l'Ajuntament, el regidor, les regidores... Serían 30 euros. Muy bien hecho, no sé. Los que no dejan entrar. No pega nada. Estàs parlant de l'aigua, anar a tirar d'aigua per sobre. Ara No em piquen mai. La samarreta posada per picar-me. No, jo vinc per aquí. Tu et vas a l'acció perquè la vens i algú la compra. Sí, perquè el tio que vol guanyar les nanos aquests quan tornen a casa que no s'han deixat entrar. Bé, bueno, no tinc ni idea, però vamos. I ell està ja... Bueno, és un tio bastant proper, l'alcalde. Sí.